Bones de Ferus! De nou, unes noves merdes de la Mercè. Aquest cop, amb careta d'entrada, eh? L'Albert va demanar una careta d'entrada, doncs aquí la té. Jo, el que em demana l'Albert, sempre miro de complir-ho. Avui, què us portaré? No us portaré manga i anime. No us preocupeu que ja aniré portant més manga i anime, eh? Però com que vosaltres aquí a la Batcova doncs sempre parlem de còmic americà, de DC en concret, doncs jo m'he proposat de portar-vos còmic independent, per què no? Us porto un còmic que és boníssim, que a mi m'està encantant. Jo vaig al dia de tot el que s'ha publicat de moment aquí a casa nostra. Dani ha llegit alguna cosa i l'Albert ho llegirà. Us prometo que ho llegirà i crec que molts de vosaltres, després de parlar-vos-en, crec que us hi posareu. Doncs l'Albert té el primer volum, perquè li vaig insistir, i se'l va comprar i crec que se l'acabarà llegint. Us porto Canyella fina avui. Es tracta d'aquest. Hay algo matando niños. Són, de moment estan publicats 5 volums, d'aquest còmic editat a Estats Units per Boom i és de l'autor, el guionista és James Tynion IV, que l'Albert quan se'n va assabentar, estava amb el girocòmic i li vaig dir, t'has de comprar Hay algo matando niños, que t'encantarà. I va veure doncs, la solapa aquí que posava James Tynion IV i va dir, oh, per què no m'ho havies dit? I dic, t'havia ensenyat el còmic diverses vegades, no ho vas veure. I va dir, ostres, doncs això s'ha de llegir. Doncs ja ho sabeu, el guionista James Tynion IV s'ha de llegir perquè és boníssim. I el dibuix és d'un italià que es diu Werder de la Era, que és brutalíssim. I el que més em crida l'atenció, des que em vaig posar l'estiu passat a Hay algo matando niños, doncs és que el colorista és precisament català, és de Barcelona, es diu Miquel Muerto, i els seus cels, els cels que surten en aquest còmic són brutals, l'ús de la sang, com la coloreja la sang i l'importància que té el fet de que l'hagi colorejat, és que m'encanta. Va, no m'enrotllo més, que ja sé que m'enrotllo moltíssim i volia fer una cosa una mica curteta avui. Hay algo matando niños, us explico una miqueta de què va i us aniré ensenyant també imatges mentre vaig parlant perquè veieu una mica el tipus de dibuix i una mica com va la història. Doncs començaria la història en un poble dels Estats Units i comencen a morir-se nens, no? Assassinats, nens que són assassinats. No se sap ben bé què passa. Els adults no es creuen el que expliquen els nens i apareix doncs, la protagonista d'aquesta història, que és l'Erika, que és aquesta noia d'aquí, que és una caçadora de monstres que pertany a una ordre, a l'ordre de Sant Jordi. Primera cosa que em va cridar molt l'atenció a llegir ja el primer volum, que mencionessin o fessin esment a una suposada ordre de caçadors de monstres, que era l'ordre de Sant Jordi. Vaig dir, ostres, quina vinculació, no?, amb Catalunya, perquè, ostres, doncs Sant Jordi per nosaltres és un mite molt, molt important. De fet, hi ha alguna imatge, no?, que surt la casa, no?, i aquesta ordre de caçadors de monstres, que precisament es veu un quadre que es veu Sant Jordi matant el drac i ve una mica d'aquí, no? Suposo que també hi ha influència anglesa, eh? No pensem que només som els catalans que tenim Sant Jordi com a referent. Ja sé que els anglesos també el tenen com a referent, eh? Sant Jordi i el drac. Doncs aquesta caçadora doncs, intenta ajudar els nens i no us explico gaire res més perquè la història és terror, però jo no soc molt fan del terror i m'agrada perquè té aquesta intriga i tens la intriga d'anar llegint, no?, de què passarà. I els monstres, i com acaben ells. I tot a mi el que més m'agrada, el que més m'ha enganxat també és conèixer més d'on surt la protagonista, que és l'Erika, que és una protagonista així molt forta, que trenca les normes també, no?, sovint. No us explico per què ni res, perquè vull que us ho llegiu i que crec que us pot agradar. Per tant, no us ho vull aixafar l'experiència. És una noia que intenta ajudar, que això també està molt bé. I és molt xulo el perquè dels monstres, que ho aneu descobrint. Dir-vos que els primers 3 volums, el tercer no el tinc perquè el tinc deixat, és tan bo que l'haig de deixar als meus amics que m'ho demanen. L'1, el 2 i el 3 serien un arc, diguéssim, no? Tanca un arc, una història, no?, que passa en un lloc, no?, que és Archer's Peaks, que és aquest poble americà que us deia on comença la història. Després tenim el quart volum,
que és més, que aprofunditza una miqueta més a la història de com l'Erica, no, la protagonista, va arribar dins de la casa Slother, que seria la casa de caçadors de monstres, doncs, a l'Ordre de Sant Jordi, doncs, que, a la qual ella pertanyia. I, per tant, és xulo veure la història d'ella quan era més petita, no? I veure la seva història. I després tenim el cinquè volum, que me l'he llegit aquesta setmana, val? Doncs que obre un altre arc, un altre lloc, una altra ubicació, un nou poble, una nova missió d'ajudar, de caçar monstres per ajudar als nens, i està molt bé de, doncs, com estan fets els monstres, i està molt bé doncs, l'explicació del perquè dels monstres. I a més, que si us ha molat la idea, no? Perquè és una mica rotllo Stranger Things, però més fosc, tampoc és infantil, perquè surtin nens, no? Evidentment, està xulo. També té una part de psicològic que està molt bé. Si us dius, és que cinc volums, Mercè, no en tindré prou, perquè jo llegeixo molt, necessito alguna cosa més llarg. Doncs, a més, és que hi ha algo amb Dando Niños ha tingut spin-off, que és la casa Slother, que és la casa a la qual us deia. Seria una història que passa abans de hi ha algo amb Dando Niños, del temps principal del que surten en els còmics de Hay algo matando niños, i està basat, doncs, amb el company de l'Erica a la casa Slother, i veiem la seva història. Què més us puc destacar de Hay algo matando niños? La seva manera de narrar, la seva manera visual d'explicar les coses, pàgines senceres amb moltes vinyetes que et criden molt l'atenció, pàgines senceres, doncs, amb un sol dibuix, és que és preciós. La manera d'explicar les coses gràficament m'encanta, i res, per acabar, us volia fer dentetes una miqueta del que se'n diu d'aquests, de la crítica, no?, que en diu de Hay algo matando niños, no? Diu que els monstres haurien de ser els que haurien d'estar espantats. I després també comentar-vos una miqueta, doncs, això, aquí ho he trobat, que ha estat nominada als Premis Ringo del 2020 a millor sèrie, nominada als Premis Eisner del 2020 a millor sèrie i nominada als Premis Herbie del 2020 a millor sèrie de l'any. Per tant, no hi ha excusa, ja sé que els premis no ho són tot, però és que si els premis i la crítica els donen per bons, jo crec que realment és que ho és. Jo us explico una miqueta, res, molt ràpid. Com hi vaig entrar? Vaig anar a un casament a Madrid l'estiu passat, amb un col·lega d'en Dani i també meu, i això que fas el regal, no? El típic regal de casament als nuvis, i nosaltres els vam regalar uns còmics de DC, perquè ells també són molt de ceros. De fet, ell, l'Ivan Rubio, doncs, si us n'he parlat alguna vegada aquí, ell va participar amb vosaltres en el superanàlisi que vau fer de la Zack Snyder Justice League, i evidentment, doncs, a un de zero que se li ha de regalar pel seu casament, doncs, la boda de Superman i la boda de Batman. I ells, doncs, mira, estàvem en allà per, doncs, el dia abans del casament, i se'ns presenten amb un còmic per mi i un còmic per en Dani, no? I a mi em van regalar, doncs, el primer volum de Hay algo matando niños, i jo recordo estar a la perruqueria preparant-me pel casament allà llegint, no? Perquè, bueno, vaig començar a llegir i és superintrigada, no?, que estava, i li agraeixo moltíssim a l'Ivan Rubio, no sé si em veurà, perquè evidentment, com que això ho estic fent en català i ell no l'entén, perquè ell no el parla, perquè és de Guadalajara, evidentment, doncs li agraeixo moltíssim que hagi descobert això, perquè m'està encantant i crec que m'aporta moltes coses. El dibuix és espectacular, és diferent una mica del que estic acostumada a llegir, i ha estat guai obrir altres maneres, altres coses, altres tipus de còmic, que jo pensava, és que l'Amèrica només és tot de superherois. No, també hi ha independent, i ho he descobert per Hay algo matando niños, i després he anat descobrint altres coses que de ben segur us portaré aquí les merdes de la Mercè. Res, no us dic res més, perquè vull que el llegiu, crec que us agradarà molt, i si us queda, són 5 volums, aquí només en tinc 4, només us ensenyo 4, perquè el tercer us he dit que el tinc desat, però és que a més tenim la casa Slother, que amb el que m'han comentat, la casa Slother tindrà, de moment, als Estats Units, em sembla que són, no sé si són 5 volums, per tant, hi ha algo matando niños, aquest univers que ha creat James Tynion IV amb el dibuixant italià de l'era i el colorista Miquel Muerto, doncs tenim aquest univers
per anar llegint. Per tant, una recomanació que us faig aquí des de les merdes de la Mercè i espero que us hagin agradat. Adéu-siau, fins la propera.